La ra ra ta tam ta tam tam tam. La ra ra tam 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 tam. La Constitució, la llei mare que hem de seguir. En el títol 8è ens parla de com hem de viure. L'organització territorial, la gran raó, municipis, províncies i les comunitats autònomes, la gran decisió. L'Estat es fonamenta una gran veritat en l'autonomia i la solidaritat, perquè la llei es queda gravada, la Constitució garanteix la solidaritat i la igualtat esperada. Tots els espanyols, els mateixos drets, viure a tot l'estat sense cap deutes. El principi de solidaritat, una gran unió, vetlla per l'equilibri, una gran funció. Els municipis, la base local, les províncies, la unió territorial, les comunitats autònomes, autonomia de gestió amb els seus estatuts, la gran decisió.